Doncs la primera volta la vam començar molt bé, vam aconseguir les dues primeres victòries, això ens va fer agafar una bona esbranzida per iniciar la temporada. Després vam tindre un parell de partits que no ens van sortir les coses bé, però que era també fruit d'acabar de conjuntar les jugadores que s'havien incorporat, i després vam tornar a retrobar-nos amb el joc. Sí que és cert que de cara al final pues, van vindre els rivals més durs de la categoria, i això ens va fer que aquest any la primera volta no anés amb sensacions tan bé com la temporada passada, però que és més que sensacions perquè, en diferència amb la temporada passada, que la vam catalogar molt bona temporada, molt bona primera volta, ens diferenciava un sol punt. Cert que aquí ens ha faltat aquest any potser alguns finals de partit, una mica més d'encert de cara a porteria, d'efectivitat dels llançaments, sí que aquest any potser l'estem trobant a faltar una miqueta. Doncs del rival sí que és cert que amb la pujada de Sant Quirze podia semblar que la categoria pues, quedés una mica més minvada, però no, n'hi ha equips, sobretot els valencians, que s'han reforçat molt bé. Sobretot Elda ha fet molts de fitxatges i ha fet un equip molt competitiu amb la clara aspiració a pujar a la categoria. I això s'està notant en els seus partits, és un rival molt difícil a batre. Altres com Mislata també s'ha reforçat molt bé i estan agafant. I la sorpresa en variació la temporada passada és el Massora, que està fent una temporada molt digna i puntuant en tots els camps, i això els fa que estigui a dalt. La resta de rivals, doncs Sant Vicenç amb la seva plantilla de la mateixa manera estan a dalt, i aquí estaria l'anàlisi de la temporada, amb les sorpreses d'Elda, amb el reforç d'Elda i sobretot del Massora. La competició amb el Covid, la veritat és que no ens està, de moment, a la primera volta no ha afectat, com teníem la por que teníem la temporada passada, però sí que és cert que es nota aquesta incertesa de què passarà demà, si algú dona positiu, què no dona. Hem tingut la sort aquí a l'equip que no hem tingut cap cas greu que ens hagi fet confinar-nos ni res, i amb això doncs estem molt tranquils i cap partit aplaçat en aquest sentit, però aquesta incertesa que dona el Covid es nota amb tothom, que no pots fer o gaudir de la mateixa manera, sabent que qualsevol moment t'aixeques un dilluns i et diuen ei, cap a casa, i això sempre fa. Doncs la veritat és que el club és un club on es treballa molt bé i això es repercuteix en els primers equips i en els equips sèniors, i aquesta temporada portem fent debutar en diferents partits jugadores tant del sènior B femení com del juvenil, jugadores, no només una jugadora, sinó del juvenil, doncs porteres, extrems, del sènior B pivots, primeres línies que estan entrant en dinàmiques del primer equip i en convocatòria de divisió d'honor plata fent el seu debut. Doncs això es fa que el club tingui aquesta grandesa de poder aportar jugadors que no siguin només els jugadors o jugadores del primer equip, sinó que tot el club estigui partícip del primer equip. La segona volta, el que sobretot vull exigir a les meves jugadores, que tinguin el punt de compromís una mica més extra, és el punt més dur de la competició, on hi ha les diferències i on necessitem estar el més encertades possibles, i sobretot amb els detalls de poder competir, de cada entreno filar prim i de no estancar-nos en el que ja sabem fer ni en el que ens va bé, sinó exigir-nos una miqueta més per poder acabar la temporada en un punt alt i que aquest punt alt sigui l'inici de la següent temporada. I això és el que li demano a la segona volta, sobretot al meu equip a la competició, doncs que ens respecti al màxim, que la puguem acabar bé, sense cap mena de peron, i que sobretot doncs, intentar aspirar en aquests jocs de mitja taula alt que el club i l'equip es troba bé i és digne de mereixer. Cada endavant anirem cap amunt.